llegit l'expedient i del que hem escoltat al plenari municipal el dimarts passat, podem dir en tota seguretat, primer, que el procés de servei de recollida de fems a la vall està baix sospita. Segon, que l'equip de govern sembla que està més al servei de l'empresa que al servei dels ciutadans i ciutadanes de la vall. Tercera, recordar que la contractació del 2009 ja se va fer amb els informes tècnics municipals en compte. Quarta, que s'ha prestat un servei sense cap control per part de l'equip de govern del PP. I cinquena, que ara l'equip de govern del PP modifica el contracte per afavorir encara més a l'empresa de recollida. I dic això últim perquè les modificacions del contracte que ha aprovat el PP en el plenari, o que s'aprovaran definitivament, s'ha aprovat l'inici, se refereixen justament a incompliments de l'empresa. Com l'empresa incomplís durant 2 anys, ara se li modifica el contracte per tal d'ajustar-lo a aquests incompliments que ha tingut, perquè no es complís que hi ha mai. Per exemple, la recollida de voluminosos, la utilització dels locals municipals sense pagar lloguer o a pagar-li més a l'empresa per serveis que ja tenia que haver fet, com per exemple la recollida de paper cartó o allò que anomenen ells el botelló. Fixeu-vos la redacció de l'últim punt de la modificació del contracte que proposa el PP. Diu, asimismo, la modificación contractual versará sobre cualquier otra propuesta que se formule por alguna de las partes contratantes. O sea que modificaran el contracte després de 2 anys d'incomplir-lo en allò que obliga l'empresa a modificar-lo. Una part que contractant és l'empresa. Pues, si l'empresa diu això, no vull fer-lo així, però el modificaran i això ho han aprovat el dimarts. Perquè el PP només ha actuat en tot aquest cas, quan les denúncies de l'oposició van demanar un plenari extraordinari el dia 1 de juliol del 2010. Així consta en l'expedient de l'altre dia. El primer document que n'hi ha és aquella sol·licitud de plenari extraordinari que van fer els regidors de l'oposició. Si no, tot haurà passat. Igual. I això, a pesar de que els informes dels tècnics de Medi Ambient que elaboraven, però que ni el regidor de Medi Ambient d'aleshores, que era Òscar Clavell, ni l'alcaldessa d'aleshores, que era Isabel Bonig, no els feien arribar a l'empresa. Això també consta en l'apartat 14 de l'informe que ha fet l'empresa externa Garrigues. Diu que n'hi havia incomunicació entre l'Ajuntament i l'empresa, perquè els informes que feien des de l'Ajuntament els tècnics, ningú els feia arribar a l'empresa. Per tant, ni el regidor responsable ni l'alcaldessa feien arribar els informes tècnics desfavorables a l'empresa, i l'empresa pues, campava a sus anxes. Segons aquest informe d'una empresa externa, Garrigues, perquè segur que l'Ajuntament no se fia dels propis tècnics i ha demanat que una empresa de fora faci un informe, aquest informe és més suau que els informes tècnics municipals. Però així i tot, aquest informe de Garrigues diu que l'empresa ha comès 3 faltes molt greus. Utilitzar els camions de la vall fora de la vall, utilitzar els carros de neteja de la vall fora de la vall i no fer un pla de conscienciació i educació ciutadana. 3 faltes molt greus. 4 faltes greus. No renovar el parc mòbil, no recollir la poda d'arbres, no portar a l'ecoparc els voluminosos i utilitzar sense pagar els locals municipals, sense pagar el lloguer dels locals municipals. I 2 faltes lleus, no identificar correctament els vehicles, no posar l'escut de la vall en tots els vehicles de la recollida i no pagar el leasing lloguer, el leasing que se paga dels vehicles. Davant de tots aquests incompliments, el PP ara proposa iniciar un expedient, ara, després de 2 anys, sense concretar les sancions, però sí modificant el contracte
per tal d'ajustar-lo a aquests mateixos incompliments. Una burla. Una burla. Això, d'iniciar l'expedient, ho tenia que haver fet l'Ajuntament als primers informes tècnics desfavorables municipals que se van fer fa any i mig, no ara. Però entonces l'equip de govern no va fer res i després l'únic que va fer va ser, quan vam demanar als regidors de l'oposició el plenari, un expedient reservat averiguatori. Reservat perquè ningú s'enterara del que estaven mirant. Perquè el PP ha amagat informació al poble i a l'oposició. Mireu, li vam demanar en compareixença que mos deixara veure en el mes de juliol, el 6 de juliol del 2011, fa 3 mesos, li vam demanar que mos deixara veure l'expedient. I la contestació firmada pel regidor José Villalba és: he de comunicarles que la referida documentación no forma parte de ningún expediente que haya de ser sometido a la aprobación de un órgano colegiado integrado por los grupos a los que representan. En consecuencia, no puede ser atendida su petición. Mos va negar la información a día 26 de juliol d'un expedient que dia que no existia. No, mentida, mentida podrida. El senyor Villalba el dia 13 de juliol firma 3 papers demanant informes als tècnics municipals per a contestar-li a sa copsa perquè l'expedient ja estava en marxa. L'expedient ja estava en marxa. I ell mos diu, a data de 26 de juliol, que no puede ser atendida a su petición porque no es un tema que forme parte de ningún expediente. Se'ns ha amagat informació. I encara se'ns ha amagat. Hem demanat més informació perquè així falten documents. I és el nostre treball, el treball de l'oposició. Demanar informació i actuar en conseqüència. En resum, la Vall d'Uixó, des que presta serveis i s'ha empresa contratada pel PP per Òscar Clavel i per Isabel Bonins, està més bruta que mai. I això se pot comprovar fàcilment i sent al carrer i veient els contenidors quan se passa pel costat. Els veïns i veïnes de la Vall actualment paguem més que mai per la recollida de fem i per la neteja viària. Perquè, a més del rebut que li paguem a l'Ajuntament, ara li paguem un altre a la Diputació. O sigui, li paguem més del doble del que pagàvem l'any passat, perquè estigui més brut a la Vall. Per tant, els socialistes no pararem de denunciar aquest abús del PP i demanar tots els documents que més prompte o més tard, esperem que més prompte, demostraran que el PP està cometent il·legalitats en tot el procés de servei de recollida de fems i de neteja. Moltes gràcies.